Ha arribat el moment de rebre l'Elisenda Pineda. Bé, el que queda d'ella perquè... Elisenda, bona tarda. Bona tarda. Has passat un cap de setmana anant a la cadira del Bisbe, pujant a la muntanya de Sant Mateu, baixant per Vilassar. Sí, senyor, i tornant a premiar. I tornant a premiar. Una cosa horrorosa, no ho feu mai de la vida, eh? No sé, si portes, per exemple, 15 dies sense fer esport, ni se t'acudeixi fer aquestes animalades. Però és una cosa horrorosa, que estic que no em puc ni moure, fill meu. M'han hagut de portar un amic meu de Premià de Mar. Lo dejo aquí, i dic, sí, déjame aquí. Així tota tiesa. I t'ho he deixat aquí. Però l'important és que està aquí i no sola, perquè sempre vens acompanyada. Qui t'acompanya? Qui ens acompanya avui? Doncs avui estic molt contenta de poder-vos presentar a la gent de l'Associació de Gent Gran del Casal de Bellvitge. Atenció, sí. Mira, estan animats ja, estan animats. No saben. Què són, els campions del dòmino? Són els campions, bé, ho peten en el tema del dòmino. Són el que vindríem a ser els jedis de les aficions. Són els màsters de l'universo de la gent que fa coses fora de casa, perquè ja saps que aquesta secció ha nascut per animar la gent a que faci coses fora de casa. Home, deixeu els drames que teniu i reuniu-vos amb altres persones i compartiu una activitat. Estem amb aquests senyors que ens han visitat avui, superamables, però ens agradaria parlar amb el Pedro. Què tal, Pedro? Bona tarda. Ell és el president de l'Associació del Casal de Gent Gran de Bellvitge, oi que sí, Pedro? Ens pots explicar què t'aporta tu al dòmino o els teus companys al dòmino que no us aporti l'aeròbic, Pedro? Què feu que no feu aeròbic pels puestos? Que feu dòmino, per exemple? No, perquè mira, ja estan acostumats cada matí. Sí. Al matí us hi poseu, ja? Al matí, sí, al matí. A quina hora, més o menys? Doncs a les 10, quan s'obre el casal. Sí, us lleveu, us dutxeu, us poseu... Sí, el que se dutxi no sé si es dutxaran, però bueno. Però de moment van això. Di que sí, Pedro, di que sí. Bueno, vale. Di que sí. I llavors van a fer la partida del dòmino. Sí? Hasta les 12:30, més o menys alguna menys quart, que llavors ja s'entenen que anar, perquè llavors ja dinar per la gent. Clar, evidentment s'ha de dinar. I a la tarda hi torneu o no? A la tarda hi ha molts d'ells que sí que tornen. Que hi tornen, molt bé. I aquests que són els millors, poder, Pedro? Sí, aquests són els millors. Els millors que he agafat. Sí? Els millors que em puc vindre. Ah, d'acord, estaríem parlant dels Messi i dels Cristiano Ronaldo, del Casal de... Molt bé, molt bé. Somos los mejores entre medio de los peores. A ver, vuelve a decir. Que somos los mejores, pero en medio de los peores. Molt bé, los de arriba del montón, vaya, los de arriba del montón. I sempre han estat les mateixes parelles, vostès? Vostè sempre és parella d'aquest senyor d'aquí davant? No, pero eso lo dirás por ti. A mí no me digas que soy de los peores. No, yo... Ojo, Yo he dicho, yo hablo por mí. Ojo que te quedas aquí en Sant Cugat, no vas para Bellvitge, Ai, que els agrada això, Al grano, Al grano. Oigan, aquests piques que es porten a terme sempre, jo és que Premià ho he vist tota la vida. Encara és pitjor. Vostès s'esperen a la porta del casal, t'esperen a la puerta i s'estomaquen o es queda aquí la cosa? No arriba tant. Està bé. No, això no arriba tant. Però sempre hi ha aquest pique, oi? Home, sí, però vull dir que ells fan la partideta, però no els toca cada dia millor jugar amb el mateix company. Cada dia van canviant, home. Ara, perquè potser aquest senyor, a més de vindre a les 10 o 10 i mitja, potser ve a les 11 o 11 i mitja. Doncs llavors ja no té parella. Ha de buscar una altra per poder jugar. I ells també és el mateix. Però igual juguen amb ells que juguen amb una altra persona. I fan algun campionat? Sí, bueno, el que passa que allí la gent no es molesta en fer aquestes coses. Mira que ho posem per Sant Jordi, sempre fem els campionats de dòmino, i del guinyot. El guinyot són les cartes. Ah, sí? Bé, això juga molt a tot el que és l'Aragó, no? Sí, el guinyot sí, exacte. Ja s'estan enfadant, Llavors, organitzo els campionats y no hay manera. Perdona un poquito. No le des tanto a la labia y apunta porque ya me están engañando. Bueno, ya lo tenías. Ya me están engañando. Ahora dice que llama un 5. Hemos dominado 4 veces no li preguntem alguna cosa? El Miranda... Es diu Emiliano, però li diuen el Miranda, no? Exacte. Per què li diuen el Miranda? Porque creen que es un apodo, es el apellido. Usted se llama Miranda. Es el apellido. No es como la Carmen Miranda que a usted le digan... Sí, esa era una tía abuela mía. Una tía abuela suya, era la Carmen Miranda. ¿Y le ha dejado la fruta en usufructo o no? El sombrero lo tengo en casa, pero no... Muy bien, muy bien. I què guanyeu? Jugueu diners o no hi ha diners aquí que se juguin? No, al casal no. Aquí juga la dignitat. Nos peleamos, si no hay dinero. Al casal no. Si dinero, no veas. Salíamos aquí como los gatos. Clar que sí. Ni convidada tampoc. Allà fan la partideta, on fan un o dos, i alhora en marxen ja ¿Sabes lo que està. le pasa a Tiago? ¿Qué le pasa? Que a veces decimos, bueno, mira, nos jugamos la invitación. Sí. Vale.
Y cuando ya hemos acabado, como pierde siempre, como siempre pierde, dice... Repite, como siempre pierde. Me voy que tengo que ir. Recoger mi nieta. Dice, no, voy corriendo que me espera la nieta en la puerta. Mírala, ¿la ves? Ahora que dice esto de la familia, a nosotros nos gustaría saber si ustedes juegan al dominó per fugir de casa o és que són les senyores que els hi diuen ja estàs agafant la portante i marxant. A veure, què els hi passa a casa ver, vosaltres? un momento. Ya con el tiempo que llevamos casados, ya la mayoría, no hace falta la mujer que nos diga vete. Ah, ¿no? Ya nos vamos. Ya solo verle la cara y ya está. Sí. Ajá. Ya hacemos como el que llega borracho a su casa y le dice a la mujer, dice, ahora viene, y entró de culo y dice, no, ahora me voy. Això en conec uns quants que fan això. Sí, oi? Això en conec uns O que et quants. ve de gust fer-ho, eh? Molt bé. Escolta'm, Pedro, hi ha alguna mena d'entrenament per poder jugar al domino? És a dir, alguna tàctica, alguna estratègia? Vostè a casa estudia per jugar al domino? No. Esto es para cabezas despejadas como la mía. Una No. ¿Usted qué tiene? Yo una cabeza muy despejada y por eso juego muy bien a esto. Muy bien, muy bien. Hay que acordarse de la ficha que pone cada uno. Va, y ya está, és aquest. Ya está, eso es así. ¿Por cuál ha salido tu compañero? Por el uno que se lo voy a dar ahora mismo, mira. El uno no se dice animal, se dice el pito doble. El pito doble. El pito doble. I Escolta, van així. Pedro, estem acabant ja la secció, l'entrevisteta. Quanta gent hi ha al casal vostre? Ui, nosaltres, com que no es paga res allí només de ser socis són usuaris. Molt bé. Llavors, clar, saps què passa? Que al ser tan usuaris, al no pagar quota, ahir la gent entra com xurros. Molt bé. Llavors, perquè la Generalitat no té tope. Molt bé. Els que vinguin. Sí. Però llavors s'aprofita perquè allí tenim per aprendre ordenadors. Ah, molt bé. Gimnàstica, Molt bé. O sigui, que poden fer gimnàstica, ioga i aeròbic i després jugar al dominó, també. ioga, modisteria, Perfecte. hi ha peduqueria, hi ha de tot. Però, clar, llavors són 25 o 30 persones i t'has d'apuntar, quan cada any t'has d'apuntar, aviam segur se'n va per poder Per entrar. poder entrar, fer aquell curs o aquella cosa. Exacte. Molt bé, perfecte. No, però és un casal que està molt bé. Molt bé. Doncs mira, ja he vist el doble pito posat al principi, per tant, aquesta és l'última partida i hem de posar el punt i final. Ja s'estan enfadant, és que a mi em fa por sortir a fora. Això és un maco, Gràcies, Pedro i companyia. Moltes gràcies. Ells segueixen parlant, segueixen jugant. I ara el que farem és escoltar la Montse Busquets perquè ens parlarà de pilotes.